Bon dia a totes i a tots. Això dels blocs diaris s'està començant a complicar perquè la veritat és que ja no sé què fer. Intento ensenyar el que faig durant el dia, faig receptes, però ja m'estic quedant sense idees. Llavors, buscant inspiració, he decidit fer una cosa que fa molt temps que vull fer i que la gravaré perquè la veieu tots vosaltres. I és que vull tallar-me el cabell. Tinc el cabell molt llarg, així, de llarg. És molt llarg ara. I tinc ganes de portar-lo més curt perquè se m'enganxa a les bufandes, se'm fan rastes. És difícil donar de mamar amb el cabell així de llarg i bueno, he decidit que me'l tallo per vosaltres. Tinc unes tisores, no són de perruqueria, però crec que això ja serà. I de moment començaré tallant-me un tros gros, crec. Tipus així, o me'l parteixo en dos. Me'l parteixo en dos. Vale. He de dir que no ha sigut un impuls. O sigui, un impuls hagués sigut tallar-me el cabell al zero, perquè això és el que hagués fet jo cada nit. Perquè llevar-me a donar el pit i tot, amb el cabell tan llarg que portava, em posava molt nerviosa, llavors m'estava quedant el cabell a trossos perquè pel postpart, i bueno, i res, que m'he tallat el cabell. O sigui, ja està, no hi ha més. Quan portes el cabell curt, o més curt, és molt guai anar-se'l tocant perquè estàs acostumada a portar-lo més llarg i ara és com molt lleuger, no? I us volia dir que si esteu pensant en tallar-vos el cabell, doncs que us el talleu. No sé, és només cabell, no? Ja torna a créixer. I ja està, encara que després no em penedeixis, però és igual, després tornarà a créixer i és només cabell, és un accessori. És important, per això. No us dic que no, perquè només és cabell. Ara no sé si acabar el vídeo aquí i fer-lo curt o afegir alguna cosa més. És que per mi era la gran fita del dia, però no és tant. Què faig? Fem decoracions de Nadal? Vale, fem decoracions de Nadal. Som-hi! Ja torno a ser el meu estudi de gravació, que és la cuina. Aquest cop no només perquè no em sent ningú, sinó perquè estic fent una manualitat que requereix forn. Pels que no sigueu seguidors fidels del meu Vlogmas, si no ho sou ja podeu subscriure-us al meu canal, activar la campaneta, seguir-me a l'Instagram, al Twitter, al Facebook, al MySpace, aquest últim no el tinc ja, perquè és molt emocionant, el meu Vlogmas i el meu canal en general. Doncs pels que no hagueu seguit, vaig intentar fer una manualitat que eren taronges assecades. Es tallen les taronges amb llesques, sí, i s'assequen, es fa servir al forn i s'assequen i llavors les pots penjar com a decoració, no sé, natural i orgànica i compostable. Però vaig tallar-ho amb un ganivet normal i vaig fer unes de molt gruixudes, unes de primes i, bueno, unes es van cremar, les altres, bueno, va ser un desastre. Doncs avui he fet servir un tallador d'aquests així que fas... El nom tècnic no el sé. I les he tallat totes de la mateixa... És molt tard. Del mateix gruix. I espero poder-les assecar... Cabell molt curt. Espero poder-les assecar d'una manera més equilibrada. Llavors, tot això per dir que ho vaig intentar. Es fan les llesques aquestes de la taronja i es posen en una reixa al forn a 120 graus amb el ventilador.
i no ho sé, hi ha llocs que diu 40 minuts, hi ha llocs que diu una hora, bueno, no ho sé, ara us diré a mi el que em tarden i quina pinta fan i el què. Bé, ha passat una hora i he cremat les taronges una altra vegada. O sigui, se't ric per no plorar. S'han cremat molt uniformement, per tant funciona la tècnica de tallar-les a la mateixa gruixudesa, que és una paraula, però clar, s'haurà de repetir això. El que passa que les penjaré igualment, són de color marró, haurien de ser de color taronja i són de color marró. Nois, unes vegades es guanya i altres es perd. Jo, doncs, bé, de perdre, doncs perdo sovint, i aquesta és una d'elles. Llavors demà ja tornarem a fer un altre intent de taronges seques normals, ara he fet unes taronges torrades. És el que hi ha. S'ha de fer llimonada de les llimones i de la taronja, decoracions de Nadal. Bona nit.